Avui preparem ceviche i el farem amb orada pescada per nosaltres. Al final del vídeo us deixem la llista amb tots els ingredients. Nosaltres hem fet servir 400 grams d'orada neta i filetejada. Preparem la salsa amb 20 grams de suc de llima, 20 grams de suc de llimona, 200 mil·lilitres d'oli d'oliva verge. També hi afegim 180 grams de suc d'api fresc liquat, 10 grams de sal, 3 grams d'all picat i 50 grams de pebrot del piquillo. Ara només ens cal triturar, colar i reservar-ho a la nevera. I ara preparem la mini picada vegetal. Fem 15 grams de pebrot verd, 15 de groc, 15 de vermell i 20 de ceba. Ho posem en un bol i afegim el porradell, una mica de julivert picat, ho barregem bé i reservem. Ara ja només ens cal tallar el peix a daus petits, de 1,5 centímetres. Posem el peix en un plat fondo, l'amanim amb un raig d'oli i posem la picada al damunt. Repartim la salsa generosament, ha de quedar una mica caldós, i l'acabem amb unes olives tallades a trossos. Aquesta és una recepta de la Carme Ruscalleda. Ella la prepara amb salmó, nosaltres l'hem adaptat al peix de la nostra costa.